Hola, sóc la Nadine del Love i avui hem sortit al carrer a demanar si la gent ens diu quants diners tenen a la seva compte. Anem a veure, perquè jo no ho diria. Quants diners tens al compte? Molt pocs, no t'ho sé dir. Quan és molt poc? Ara mateix, mira, crec que tinc 122, però perquè els he d'anar a treure per pagar l'examen que tinc ara. Quin examen? De cotxe. Jo, pocs, 280 crec o així. Bueno, escolta, no està tan malament, eh? Bueno. Estalvies una mica. Sí, això sí. 200? 450. És que aquí la penya ho diu tan normal, eh? Com us heu sentit quan us he dit quanta pasta teniu al banc? És raro, no? És raro que Sí, t'ho demanin, però... Però ho dius, no passa res. Depèn amb qui, home. A mi i tothom que t'està veient. 40 euros, crec, suposo. Por ahí. Molt bé, bueno, està bé. No ets de gaire d'estalviar, doncs. No, Vale, perquè de què treballes? no treballo. Estudies? Sí. Bueno, molt bé, doncs aniria bé estalviar una mica, eh? Per un futur. En què t'ho gastes? Bueno, això no es pot dir. Ui, ui, ui! Quants diners tens al compte? Ara mateix no ho sé, perquè la veritat és que hi vaig anar a Barcelona i em vaig pirar una mica. Llavors, deixem-ho que no ho sé. De moment vaig fent. Deixem-ho que vaig fent. Jo també, a mi això també em passa, eh? Que a vegades compres tant que dius, ai, no vull mirar quan m'he gastat. Ja era necessari perquè era una inversió que, mira, havia estat treballant durant l'any i vaig dir, mira, estic a estiu, anem a aprofitar. Un capritxito, tu. Quants diners tens al compte? A un dels comptes. Bueno, bueno! A 5.300. No, ni tan mal, escolta. És el compte d'estalvis? No, Ah, és el teu personal, en plan. personal. Molt bé, i de què treballes? Escolta, molt bé, no? soc infermera. Bueno, vale, llavors s'entén una mica. I a l'altre compte? No, l'altre no es pot dir. Ens podries dir quants diners tens al banc? Sí, quasi 1.000. Escolta, és que tothom ens està dient que té a la compte, jo estic flipant. Tu ho trobes normal? Sí, per què no? Vale, bueno. Quants diners teniu al banc? Res, uns quants. Uns quants? Quants són uns quants? Pocs. Un any treballat, de mestre. Ens pots dir una xifra exacta? No, és que no la sé. Jolines! Soc molt sapastrota. Ha sigut la primera que ens has dit que no. Bueno, veus? El TikTok viral és mentida, ella no ens ho ha dit. Quants diners tens a la compte? Joder, esta pregunta. Entre 20.000 i 30.000. Mare! Has estalviat molt, eh? Sí, un poc. O no? Bueno. Le ha tocado la loteria. Sí, ojalá, no te jodes. Pues moltes gràcies per dir-nos-ho, perquè no tothom ens ho vol dir, eh? No, normal, aquí la gente es más rata. Por si le roban. Agarrado, que hay mucho pirula. Tu diries quants diners tens al banc? Sí, 0 euros perquè ja soc pobra. M'he gastat tot el més camp. Ja no tens res al banc. Quines cosetes t'has comprat? Ens ho vols ensenyar? Alguna camisa, algun pantaló per allà. Ai, aquest color verd és xulo, eh? Sí, però la veritat sí, eh? Sí, que el del TikTok és veritat. La penya diu quanta pasta té el banc. Pues jo no tinc res, així que... Bueno, no tens res, però tens roba xula. Pues sí, això sí. Jo crec que tothom m'ha mentit, perquè no és normal que tu vagis pel carrer i demanis quants diners tens al banc i t'ho diguin. És que no és lògic. Gent, no ho digueu, que no sabeu el que pot passar. Apa, ens veiem. Això és el Loft compartit de Catalunya. Si voleu veure més contingut de Love, recordeu seguir totes les xarxes socials d'Eva, tant Instagram, TikTok com YouTube. Seguiu-nos.